Tot i que els personatges i la trama d'Artemisia són inventats, la novel·la no deixa de tenir un fons de realitat, ja que en ella s'hi entrelliguen imatges i records de Maria Àngels Anglada, que visità Mitilene, acompanyada de la seva germana Pilar, la primavera de l'any 1988. L'Àngels va ser feliç a Mitilene. Jo recordo que el que més li va agradar va ser seure davant del mar, sigui amb una cadira o sigui allà on fos, amb els peus dintre l'aigua, pensant que en aquell mar s'hi havia banyat Safo de Lesbos, la seva poeta, una de les seves poetes preferides. Per tant, el viatge a Mitilene va ser un viatge, jo diria, molt interiorista, perquè l'Àngels el que va fer més va ser copsar l'aire, les flors, les flaires, l'aigua, la llum. Tot i que quan vam arribar va tenir un disgust, perquè el cel era molt gris, havia plogut i el mar era de color de plom. I l'Àngels, una mica infantil, els va disgustar. Però després els dies van ser preciosos. Després d'una arribada decebedora a l'illa un dia gris i plujós, el violinista Climent Moragues, amb el sol exultant del segon dia, ens descriu les seves impressions de la capital, que són les de la mateixa Anglada. Vaig pujar al castell genovès, voltat de pins i tórtores, per veure el mar i les ribes de Turquia de més amunt. Llavors sí que un blau net, intens, un blau de joiell, va respondre al meu desig. La vegetació exuberant de l'illa crida també l'atenció del visitant. Les flors que quasi tapaven el mur de les petites cases, les roses de tots colors, les bugambílies d'un vermell encès. La vida agitada de la capital tampoc deixa indiferent l'esperit encuriosit del protagonista, que s'embadoca a les tardes de lleure davant dels cafès pastisseria, bevent a poc l'uso i l'aigua fresca, gelada, escoltant els xerraires grecs que jugaven a una mena de dames o passaven unes granes d'uns rosaris petits i rodons. Li plaïa així mateix el formigueig dels matins, les botigues senzilles amb la mercaderia a l'aire lliure, les parades ambulants de carretons de plàtans i d'albercocs. Artemisia és una novel·la, que vol dir una novel·la, el que nosaltres anomenem una novel·la breu, que és un tipus de format que li anava molt bé a la Maria Àngels Anglada. És la novel·la que concentra d'una manera més exacta la tensió i el contrast entre la tendresa i la sang, entre, d'una banda, un esperit obert al món de dolcesa de les coses i, d'una altra banda, una força telúrica, fosca, que és la que fa que la sang doncs aparegui en la nostra dimensió tant personal com col·lectiva. És hora, però, d'endinsar-nos en el moll de l'os de la novel·la. I per fer-ho ens aturarem un moment en alguna de les viles decadents de la capital, que ens recorda la vila Artemisia de la novel·la, amb els seus jardins interiors tan ben agençats que ens parlen de l'antiga esplendor de l'illa. En aquesta casa hi viuen les italianes, dues pintores afincades des de fa temps a Mitilene. La gran, Artemisia, pinta uns quadres de mides considerables, sovint inquietants i agosarats, però bellíssims, que recorden els de la seva predecessora, la pintora italiana Artemisia Gentileschi, i que són un mut testimoni del seu drama personal, embolcallat d'una aura de misteri. La seva neboda, Laura, és autora, en canvi, de petits quadres ingenus, plens d'escenes bigarrades i acolorides, a l'estil del pintor local Teófilos Hatzimichail, conegut també com a Teófilos Solias.
Climent Moragues, sovint acompanyat d'Electra, l'estudiant atenesa que està també de dispesera a Vila Artemísia, ens descobreix els racons més avellidors de Lesbos. Una impressió especialment viva deixa en el seu esperit, i en el del lector, el poble de Sicamnià, al nord de l'illa. Amb l'excusa d'ajudar Electra en la identificació dels paisatges i escenaris de les novel·les de Midibildis, sobretot de Basilis l'Albanès, Climent ens desplega una galeria d'imatges d'aquest poble de corprenedora bellesa. Em sorprengué que fotografiés, ultra la vella casa de Miribillis amb la teulada penes rosa, les portes voltades de blanca calç, el sostre mort on s'amagava la gran serp inofensiva que l'escriptor i els seus germans anomenaven mamurris, molts arbres del poble i també parets amb parres i rosers enfiladissos. Abans d'anar a la platja, tot i la calor, encara vam caminar una estona. Els horts dels afores del poble, el cementiri de Santa Sotira, a la font i a les basses de Carini, ombrejades de castanyers i nogueres. Tots aquells indrets eren escenaris de les narracions d'Stratis Mirabilis. Vam fer durar aquella tarda, radiant, de primer a la platja, després al menut port, sota l'església de la Verge Gorgona, penjada damunt les roques, que només es podien considerar penya-segats, amb un xic d'exageració. Basilis l'Albanès és un relat d'Stratis Mirabilis. La principal característica de la qual podem dir que és la imitació per part d'un escriptor culte d'un discurs popular. Aquesta imitació del llenguatge popular es correspon també amb el contingut de l'obra, ja que Basilis l'Albanès és en realitat un heroi popular. La principal ocupació del qual és el contrabandisme. És un heroi que s'enfronta a tot tipus de poder: policia, pares, turcs. La placidesa i amabilitat dels habitants de Sicamnià es troncava en coratge i crueltat davant dels invasors estrangers. En aquest poble, com en d'altres indrets de l'illa, les mares encara xupaven anys enrere els mocadors en la sang d'una vedella acabada de sacrificar el dia de la festa, i aleshores marcaven el senyal de la creu sobre el front dels infants amb la sang per protegir-los de tot mal. Les festes tradicionals, l'Espanigíria, també són testimonis de la relació cada cop més estreta entre Climent i Electra. Un vespre, cansats de ballar en una discoteca de Thermi, s'acosten a un poble proper, on poden admirar una tradició musical que enfonsa les seves arrels en la nit dels temps. Allí Climent veu per primer cop els balls antics, molts vinguts d'Anatòlia, i escolta el famós buzuki, la blaglama, els ritmes lents, ondulants, de músiques gairebé rituals. Una primera pista sobre l'enigma que s'amaga rere els quadres d'Artemísia, l'assassinat del seu fill Sandro, ens és donada el dia que, en ocasió d'assistir a un casament, Climent visita, acompanyat d'Artemísia, Electra i Laura, el vell poble de Iassos. De primer,
el violinista català s'esplaia descrivint-nos l'esplèndida església, molt venerada per la seva miraculosa icona de la Mare de Déu que besa dolçament, Glicofilusa, amb desenes d'espelmes i llànties de plata que formaven arcs de claror al seu voltant. La sortida de l'església, i mentre recorren els costeruts carrers de Iassos, Laura desvia l'atenció d'Artemisia del monument dedicat als fills del poble morts el 1943 pels nazis, que no vacilaren a enfilar-se fins a aquell llogarret on la vida era senzilla, quasi arcaica, per fer-hi un carnatge com el que revelava la llarga llista de noms inscrita a la pedra. La confirmació final, però, de la mort de Sandro la hi dona Laura durant la seva visita al monestir de Sant Rafael, amb les seves gracioses cúpules de teules vermelles i el seu ampli atri dedicat a uns màrtirs assassinats pels turcs. Com posaven de manifest les petites làmines de plata que, a tall d'exvots, representaven cames, peus, orelles. No té sentit ja encendre cap espelma pel retorn de Sandro, com li havia demanat Artemisia, perquè el fill, assassinat pels nazis en el trist episodi de les fosses ardeatines, ja no tornarà mai. Rodó l'hauria el sense vida, i pels vells membres llisca la sang, i damunt l'espatlla la testa de fallent es tomba, talment com la flor de por pressegada per l'arada s'esblaïma morint, o amb el coll fatigat les roselles ageuen al cap, aigua batudes pel xàfec. El moment més culminant és quan s'explica, quan s'aboca la mort de Sandro, i d'alguna manera això suscita en Maria Àngels Anglada, professora de llatí, el record del novè de l'Eneida, en el qual és explicada la mort d'Auriel. I aleshores el contrast entre el verd del camp, entre la terra negra i el color de les roselles.